com a metge ni com a mare puc fer res que et pugui ajudar. Anton Connolly és un escriptor fabulós. Li diré una cosa, David Christopher. Res em faria més feliç que veure els seus manuscrits exposats al costat dels meus a la biblioteca de Texas. És això el que passarà? La decisió és dels meus superiors a Texas. Ah, que això no és així. Jo el que faig és redactar una recomanació favorable. No seguiu, Ja s'ha mirat els teus escrits. Sí, durant 4 llargs dies, I els comprarà? Per l'amor de Déu, com? En David mataria per poder quedar-se amb el teu arxiu. Oi que sí, Estina? No et sento. Deia que en David mataria per quedar-se amb l'arxiu d'en Tom. Això sí és que en Tom vol vendre, no? Si considera que el fa feliç vendre els seus escrits. Però qui parla de la seva vista? Deixi! De vegades he sentit que la peça era de Mendelssohn. Ah, és una equivocació comprensible, David. Se reconeixen les peces de Schumann. Ai, David. Com? Meravellós, com? Realment, meravellós. Prendre per tenir una afirmació o una resposta per deslliurar-se de la incertesa que el tormenta, no, això seria una equivocació per ell. Si aquesta novel·la no existís, si aconseguís que veïs la llum, si la pogués tenir entre les mans, llavors, silent amor meu, petita criatura, vindria al teu costat